Hola, aquesta partida la vaig jugar tan sols fa 15 dies i si em faig un vídeo és simplement perquè es veu com es pot provocar una errada en el rival. Això és una cosa gairebé d'experiència o de reflexió, sobretot si has jugat molts anys, vas veient quins efectes tenim els jugadors, diguem-ne, de club, els jugadors que tenim 2000, un 2010 al català, a l'hora de rumiar. Llavors, si mirem la posició, a la dreta de tot de l'escaquer, hi ha aquesta barra blanca i negra, ens marca que hi ha igualtat a la partida. Està just al mig, per tant no hi ha ni avantatge blanca ni avantatge negre. Llavors, si fem un cop d'ull ràpid, veurem que uns i altres tenen les mateixes peces, jo estic jugant amb negres, però en canvi el blanc té dos peons contra només un. Llavors diré, home, això es pot guanyar. No, això no, de fet no es pot guanyar. Però hem de saber per què no es pot guanyar. A vegades és simplement qüestió de tècnica. No cal calcular totes les jugades per veure si això es pot empatar o no. El fet clau és que si el blanc no pot guanyar el meu peó, aquest, si guanyés aquest peó, sí, no? Té dos peons blancs que un i l'altre es van ajudant i guanya la partida. Però si no pot guanyar aquest peó, el que haurà de fer serà avançar els seus peons, per tant el meu peó negre es canviarà per aquest peó d'aquí i quedarà un sol peó, el de la columna F, aquest d'aquí. Llavors això ja és una qüestió de saber una mica de finals. No? Hi ha peons que entren i peons que no entren. Per exemple, el cas, serien tres finals diferents. Un cas seria un final d'alfils, aquest és el més fàcil perquè el peó que queda, alfil es menja el peó que queda i s'ha acabat. No? Amb rei i alfil no et faran mat. Un altre final seria rei i torre contra rei i torre. Aquest també demana una mica de saber com s'ha de fer, però també són taules. El peó d'alfil no entra. Sobretot si el rei està vigilant la casella de coronació. No? Llavors amb la torre vas emprenyant el rei blanc que no s'acosti gaire i s'ha acabat. Llavors només quedaria el final de reis. I el final de reis és exactament el mateix. Quedaria aquest peó. Aquest rei no se'l pot fer fora d'aquí, per tant són taules. També s'ha de vigilar, que a vegades ens equivoquem i l'altre ens guanya l'oposició. Llavors, aquí vam seguir jugant. Fixem-nos que puc canviar peces, però vaig decidir no canviar res. No? Simplement molestar. Molestar fent això, no? Que aquest alfil no es pugui moure, i una mica castigant que cada vegada el meu rival hagués de rumiar. És a dir, jo no tenia clar si el meu rival sabia que aquests tres finals que poden sortir són taules, o si els havia de calcular cada vegada. Si els havia de calcular cada vegada és un desgast. No? Llavors, per això volia mantenir les peces, perquè sempre hagués de rumiar, en el cas que ell no sabés això, no? Aquests finals, hagués de rumiar cada vegada. Llavors, aquí vam seguir jugant, ell va intentar sortir amb el rei, aquí a molestar, no? Em diu, bueno, ara ja està el rei blanc molt actiu. És igual, deixem una mica d'espai, se'n va cap a un racó, escac i una altra vegada cap enrere. Faig escac al rei i torna a la gàbia. I ara, pam, el torno a clavar. Això per què ho feia? De fet, haguéssim pogut demanar-nos l'empat, no? Ell ja ho veu, no pot progressar, surt amb el rei, no, jo no el deixo sortir. Si no vam empatar, va ser perquè aquesta partida era del campionat per equips. Llavors, hi ha decisions que no les prenem sobre l'escaquer, sinó en funció del que estan fent els nostres companys. En aquest cas, jugàvem 4 de Figueres contra 4 de Vilafranca del Penedès, 2 ja havien acabat, per tant, però havien empatat, per tant estava el maig igualat, i quedava aquesta partida i la partida del costat. Llavors, aquí les màquines, aquí ara la màquina dona una mica d'avantatge blanca. Les màquines el que no veuen són les emocions que hi ha a l'escaquer. És a dir, jo tinc un rival a davant meu i estic veient el que està fent. Per exemple, el meu rival el que estava fent tota l'estona era mirar la partida del costat, perquè en funció del que passés a la partida del costat, ell agafaria l'empat o provaria de guanyar. Encara es pot guanyar això, encara em puc equivocar. De manera que jo no el veia gens segur del que passaria al costat. De fet, mirava i es queixava i tornava amb una partida que dius, això no puc progressar. Per tant, ha de guanyar el meu company. Jo també hagués pogut mirar la partida del costat, però no ho vaig fer. Vaig preferir
mirar el meu rival, aviam quines sensacions tenia ell, no? De manera que quan veia, a través seu, que la partida del costat el seu company no la tenia gaire bé, o en tot cas era un empat i per tant obligava el meu rival a guanyar la partida si volien guanyar tot el match, jo vaig seguir jugant sense dir res, no? Però tenia una cosa en el cap, no? Per exemple, ara ell juga aquí, jugo torre B3, si me'n mantinc així clavant-li l'alfil, una mica de desesperar, volguem dir, si me vols guanyar hauràs de solucionar això, no? La torre em toca el meu alfil, bueno, doncs avancem al rei, el rei va més enrere, bueno, doncs tiro l'alfil enrere, és a dir, anar fent, no? Al final avança un peó, el peó d'EPA, em fa escac el rei, i jo me'n vaig una mica més endavant. Això tampoc fa guanyar, aquí a l'Stockfish sí que marca una mica d'avantatge blanca, aquí sí poder que nota que hi ha un peó de més, però esclar, com me pot guanyar aquest peó? Me l'ha d'atacar amb més peces de les que defensen. De moment no me l'està atacant amb ningú i sempre tinc l'alfil de caselles negres per defensar, o la torre per emprenyar el rei que no vingui a buscar-ne el peó per aquí, no? El que queda dibuixat és això, no? Que m'avancen el peó, però ja hem vist que eren taules. Ara això sí, ho he de vigilar, que no se m'escapi, que no tingui el meu rei massa lluny i no pugui arribar a temps o coses així, no? Aquí el que jo buscava era una situació en la que el meu rival ja desesperat perquè el seu company no pot guanyar la partida, doncs hagués de rumiar 3 finals a la vegada. És a dir, jo no tenia clar, encara a aquestes alçades, si el meu rival sabia que això eren taules. De fet, me fixava dissimuladament i veia com anava fent així amb el cap, és a dir, que estava calculant el rei aquí, el rei allà, el rei aquí, no sé quantos, això, no? I pensava, que poder no ho té clar això, sobretot en un final de reis, que és allà l'agonia, ja no queden més peces, allà si t'equivoques t'has equivocat per sempre més, no? Llavors fa escac el rei, m'aparta el rei una mica del meu peó, però de moment no l'ataca, ara sí, el defenso. I així anar fent, no? Torre cap avall, doncs jo torre cap allà. Un escac, ara sí que me queda el rei una mica apartat del meu peó, però no es veu més com el pot seguir atacant, no? Ara sí, amb el rei, no, escac, cap enrere. Bueno, em decideix clavar. I això era el que jo buscava, però no amb el rei seu, tan a prop dels peons meus, sinó amb el rei més lluny. Per exemple, que ell digués, n'estic fart de que m'estigui clavant el meu alfil contínuament, doncs vaig amb el rei a buscar la seva torre, la faig fora d'allà, la faig fora, aquesta torre d'aquí, la faig fora, i aviam si després me'n torno i puc guanyar, no? Això és el que esperava, vaig tocar el rei, aquí a l'Stockfish diu que això està malament, però bueno, torre més amunt, alfil aquí, i ara veurem com el rei ja va buscar la meva torre, perfecte. Escac el rei, una altra clavada, el rei més amunt, torre enrere, i així. Anem una jugada enrere, aquí. Aquí, clar, com ja tinc aquesta que ja heu vist, aquesta jugada alfil a 5, aquí torna a haver una altra vegada la possibilitat de canviar peces. Llavors, aquí me vaig marcar un farol, com en el pòquer. Vaig mirar el meu rival i li vaig demanar per empatar. Això, en principi, no ho podia fer. Jo, en una situació com aquesta, m'he d'aixecar, parlar amb el delegat del meu equip i demanar-li permís per empatar la partida. I ell, com té una visió de les altres dues partides, pot dir aguanta una mica més, o sí, perquè aquest ja guanya, o potser també ens interessava empatar el maig, no? No ho vaig fer. Per què? És molt lleig, això, que no ho fes, perquè sabia al 100% que el meu rival no ho acceptaria, per la seva actitud, diguem-ne, no verbal, de les seves queixes i tot plegat, i més a més com ara comença a fer un pla d'anar-me a buscar la meva torre. Llavors, la meva idea quina era? Era doble. Una és que en els nivells que juguem normalment no pensem del tot bé. Per tant, quan jo demano taules i ell diu que no, automàticament ell pensa he de guanyar. I no cal, no? Pots dir, ara mateix no són taules, seguim jugant i ben què passa, no? Llavors, si jugues a guanyar en una posició que en principi són taules, és molt més fàcil que t'equivoquis, no? Sobretot en posicions de mig joc, això ja és més al final, però l'altra clau d'haver-li demanat taules era fer-li veure
i era mentida, fer-li veure que jo sabia que la partida del costat guanyava el meu company. Per tant, dient, el meu company guanya, llavors nosaltres empatem i hem guanyat el maig. Això era la manera que entrés en un curt-circuit, però just en aquell moment. És a dir, jugo aquí i demano taules. I ell, no, juga. Torre C4, avanço el rei i la torre se'n va. Aquest era el moment. Aquí puc menjar amb alfil, puc menjar amb torre, o puc seguir com abans, no? De fet, sí, ara és una mica més complicat, no? Perquè aquest alfil, de fet, toca aquest peó, en el moment que es desclavi, hi haurà canvis. La idea és que hi hagués més d'una variant. Per exemple, els meus companys de club després van dir fas torre per alfil, torre per torre, alfil per torre, rei per torre, etc. Un final de reis i són taules. És a dir, el meu rei també és més a prop dels peons blancs, per tant aquests peons podien caure. Això també era important. Si aquests peons cauen, els peons blancs cauen, guanya el negre? No, és exactament el mateix. El peó que queda és precisament el peó d'alfil. És a dir, que els finals de torre són taules, els finals d'alfil són taules i els finals de rei són taules. Més en aquest cas que el rei és a prop de la casella on arribaria el peó. Però és igual, la idea era que hagués de rumiar tot això, ho hagués de rumiar. Sempre podia ser que no estigués del tot segur. Llavors, jo veia que anava amb la vista seguint el moviment dels reis, anava fent clac, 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 anava comptant. Què fem nosaltres, els que no som professionals? Que passem d'una variant a una altra. És a dir, aquí el blanc podria dir si arribem a un final de reis, jo poso el rei aquí, ell posa el rei aquí, jo poso el rei aquí, jo poso el rei aquí, jo poso el rei aquí, i són... Vale, ara mirem les torres. La torre aquí, la torre aquí... Ai, espera't un moment. I si aquest rei, en comptes d'anar aquí, va aquí, llavors deixem aquella variant i mirem l'altra. I llavors, mentre estem mirant la variant del rei, diu, no, i si la torre me la posa allà, què? I llavors tornes a l'altra variant de la torre. De moment que arribes d'un curt-circuit, que és el que buscava, no? Per això demanava també primer taules abans de fer això. I aquí, en comptes de menjar amb la torre, que això ja seria un final de reis únicament, vaig menjar amb alfil. Així, encara hi ha més possibilitats. Si ell mengés aquí amb la torre, amb torre C3, per exemple, jo no he de menjar. Per tant, puc plantejar un final de torres i aquests peons cauen. Aquest ja el tinc i el rei és molt a prop de menjar l'altre. Però ja hem vist que eren taules, però s'ha de comptar això. És a dir, ho has de comptar quan estàs aquí. Després de torre pren, el negre menjarà o no menjarà. De manera que el meu rival, mirant la partida del costat, que no ho veia gens clar, que aquí hi havia un curt-circuit, de cop agafa i juga una tercera opció. No fa escac el rei. Fantàstic. Ara m'acosto aquí, torno a fer escac, me'n vaig aquí, una altra vegada escac, tinc un raconet, i se'n va de la clavada i al fil aquí tinc un peó de més. Una peça de més. Ara és molt diferent. Ara sí que es va guanyar la partida. I no com abans, no? El rei va aquí i torna aquí. Ara sí que aquí va veure que aquest peó cau, després cau aquest, i aquest peó entra triomfant fins a la casella de coronació. Doncs és així com es pot provocar una errada en una situació que estava completament igualada. La gràcia de tot és que després a la taula del costat van empatar. Per tant, aquesta partida, que era la que donàvem per empat, al guanyar-la, doncs vam guanyar el maig. Espero que us hagi agradat.